Benvinguts a l'última entrega, a la entrega número 16 d'aquest diari de campanya en què hem analitzat des de diferents aspectes de la comunicació política què passava a la campanya electoral catalana. Aquesta nit s'acaba la campanya electoral oficial, però no hem de ser innocents i ens hem de pensar que els partits se queden amb els braços creuats, sinó que comença la veritable pugna per captar els vots dels indecisos. D'ací al diumenge, els partits tenen 48 hores per captar l'atenció, per crear continguts memorables, perquè al cap i a la fi tots els estudis ens indiquen que cada vegada tenen més importància els continguts generats a última hora, la comunicació que arriba a la gent en l'últim moment. I no és d'estranyar, perquè si fem un repàs al que fem nosaltres en el nostre dia a dia un diumenge en despertem i mirem el mòbil i segurament consultarem el WhatsApp a veure què ens ha arribat i després potser entrem a les xarxes o no. Però el que segur que farem és entrar al WhatsApp. Per tant, la comunicació, el que ens arribi via WhatsApp aquell diumenge o el dissabte a la nit, però sobretot el dia del diumenge, serà fonamental per a que aquelles persones que dubten, aquells indecisos, inclinen la balança cap a un costat o cap a l'altre. Què ens pot arribar? Doncs ara ho veurem. Els partits solen tenir preparats una comunicació bé que no fan ells directament, sinó que la fan els seus activistes digitals o els seus militants. Perquè ja sabeu que si durant la jornada de reflexió, que és demà dissabte, o al llarg del diumenge, els partits o els candidats demanen el vot, poden ser penalitzats per la Junta Electoral. I què fan amb els seus activistes, amb els seus militants? Doncs principalment tres coses. Una, crear contingut memorable, una altra, mobilitzar els votants o el possible electorat, i una tercera és confrontar amb la seva frontera electoral més propera, més forta. Si parlem del contingut memorable, doncs veiem que els partits estan aprofitant el divendres, que encara poden fer campanya, no? Per enviar mails a les seues bases de dades, però mails no de votants, sinó mails més personals en què candidats escriuen, òbviament escriuen per molta gent, no? Són generalitzats, però no és un mail de diumenge vota no sé què, no? Aprofiten més la vessant humana i traten d'explotar això, les emocions. Altres continguts que podem veure en estos dies, no? Per exemple, són els stickers de WhatsApp, els stickers que van circulant per ahí, tant de mobilització com de parlar del candidat com de l'oponent, criticant-lo, fent mofa d'ell, etc. També podem veure vídeos virals que circulen, gifs, etc. I una cosa molt interessant que fan servir alguns partits el dia de la jornada electoral és difondre, tornem a repetir, que no ho fan ells anar, ho fan en bé, vull dir, ho fan militants o altres persones, i és difondre àudios del candidat, en què el candidat es dirigeix. Imagineu-vos la sorpresa de despertar-vos el diumenge, agafar el mòbil, mirar el WhatsApp, obrir un missatge i escoltar el teu candidat que t'està apel·lant, que t'està mobilitzant i t'està demanant que vagis a votar. Doncs aquest és un contingut molt fort perquè és molt personal i a més es pot reenviar i pot circular com la pólvora. Els àudios de WhatsApp no necessites, no és com els vídeos que necessites un X de dades, no, per poder-te'ls descarregar. No, els vídeos poden circular moltíssim i es poden viralitzar molt. Crea proximitat, apel·la a les emocions, etc. També hem vist com aquest matí els comuns han tret una altra cançó parlant de Jessica Albiach. La música és un altre element d'aquests viralitzadors de contingut memorable. Està molt bé perquè pot ajudar a que durant aquest caps de setmana circule. Respecte a la mobilització, com poden mobilitzar els partits, podem veure, despertar-nos un dia, el diumenge, el dia de votar, i veure els carrers amb pintades al terra en guix, per exemple, de vota no sé qui, o empaperat, és un exemple de moltes coses que es poden fer. També hem d'aprofitar els líders d'opinió, no? Aquestes persones que són conegudes al poble, al municipi, doncs que vagin al bar, jo ja he votat per no sé què. Totes aquestes coses s'han de poder aprofitar. Aquesta és la campanya a peu de carrer. No ens hem d'oblidar que la campanya digital i la campanya a peu de carrer han d'anar lligades, s'han de retroalimentar una a l'altra. És a dir, si el líder d'opinió va al bar i diu ja he votat i després penja una foto a les seues xarxes dient ja he votat, doncs segurament mobilitzarà molt més a la ciutadania. Per tant, el dia de les eleccions, els partits han de focalitzar els seus esforços en tres xarxes clau. La primera és WhatsApp sense cap dubte, per això que us dèiem abans, de que és agafar el mòbil de bon matí i veure, rebre alguna cosa, no? Doncs això, tenir un contingut que cride l'atenció i que circule per xarxes, sobretot per WhatsApp. I a més, no són la primera hora, sinó al llarg del dia, perquè ja sabem que no tots anem a votar a primera hora. També s'han de centrar esforços a Twitter perquè és creadora d'opinió i és la gent implicada en política, tot i que segurament la gran majoria de gent implicada en política que està a Twitter ja té decidit el vot, però tot i així hem de crear el clima d'opinió de demostrar la força del partit.
I per últim, per centrar esforços en una xarxa i no en una altra, apostaria per Instagram, per compartir fotos de gent votant al partit que ha votat, de les paperetes, això que deia abans, de mobilitzar a l'electorat i lligar aquesta mobilització a una marca. I si necessitem captar el vot jove, què hem de fer? Doncs hauríem de buscar-nos la vida per captar la seva atenció a través de xarxes com ara TikTok o Twitch. Com? Doncs segurament a través d'activistes digitals que tinguem del partit, de joves que puguen fer campanya, o, per exemple, d'influencers. Únicament que els influencers diguen que venen de votar sense necessitat de dir aquí, ja mobilitza o ja insta als seus seguidors a fer-ho també. Hem de tenir clar que avui no s'acaba la feina per als partits polítics, que han de seguir treballant fins l'últim moment, no? Fins les 19:59 del diumenge hem d'estar comunicant constantment per fer arribar el seu missatge al major nombre possible de persones. I ara sí, sembla que no arribava el dia, però ha arribat. Aquí acaba el diari de campanya que hem seguit en aquests 16 dies. Moltíssimes gràcies per arribar fins ací. Si voleu viure amb mi la nit electoral, podeu seguir-me a Twitter, Teresa_Figes, que allí ens trobarem i anirem analitzant al minut què està passant. I també volia donar-vos les gràcies per estar ací dia rere dia, per aquesta paciència, per aquesta saturació també, però alhora implicació per part vostra. Estic molt agraïda a tot el suport que he rebut. Crec que ha sigut una experiència molt xula, he après molt, espero que vosaltres també hagueu après d'esta experiència. I res més, ho torno a dir, i ho diré 1000 vegades, que moltíssimes gràcies, perquè sense vosaltres, sense cadascú que esteu a l'altra banda de la pantalla, aquest projecte no tindria sentit. Per tant, això, que gràcies per formar part d'aquesta comunitat tan guai que estem creant. I res més, dir-vos que ja veurem què passa el diumenge, ja veurem qui guanya, els pactes posteriors, etc. ja ho veurem, però que dilluns faré un directe amb Xavier Pellic TV per analitzar tot això que ha passat al llarg de la campanya i en la nit electoral. Així que dilluns aquí a YouTube farem el directe, així que per estar al dia, per veure quan comença aquest directe, subscriviu-vos al canal, compartiu a xarxes i ja sabeu, moltes gràcies per tot. Adeu!